justament en el moment de la revolta dels militars, de la revolta feixista, diguem, del 36, i, en resum, recordem que la situació havia quedat de la següent manera. El que és el continent del nostre país, evidentment, les Coeres, la Catalunya Nord, Andorra, tota la part, diguem, dominada per l'estat espanyol, tot el que és el continent, per tant, el Principat i el País Valencià, més l'illa de Menorca, havia quedat, diguem, al costat de la República, és a dir, no havia triomfat la revolta dels militars i els feixistes. En canvi, en Mallorca i Eivissa-Formentera sí que van triomfar. En Mallorca, en Eivissa-Formentera i després en Mallorca, n'hi ha un intent de recuperació. És l'únic lloc del país que va canviar de mans diverses vegades. Concretament, s'havia fet una expedició que des de Barcelona i des de València, és molt significativament, per exemple, un dels vaixells que anava se deia Jaume I. Si veiem fotos, se pot veure en gent des de València i des de Barcelona en estelades. Les curioses estelades de València, que últimament s'han tornat a gastar en part, són aquelles, si l'Ofli estava ahí, que la senyora du una franja blava, però en un estel roig ficat enmig de la franja blava, que era una bandera que utilitzaven alternativament o combinada amb la senyera normal, els grups valencianistes. Bé, l'expedició, per tant, nacionalista que sap que va a Mallorca i no va a un altre lloc, que és plenament conscient del que fa, desembarcarà en Mallorca, en la part oriental, i intentarà recuperar l'illa. L'ofensiva en un primer moment va bé, però posteriorment, per obra i gràcia del cervell del que era aleshores ministre de Marina espanyol, Indalecio Prieto, el gran líder socialista, Don Inda, que li diuen, en aquella època Marina controlava l'aviació, li demanen avions, necessiten avions i en això poden prendre Mallorca. Ell diu que Mallorca no té importància militar, no envia els avions, Mussolini, aliat de Franco, envia els seus avions i tropes, els feixistes salven, se salven a ells mateixos en Mallorca, l'exèrcit que des de València i Barcelona té que reembarcar-se, i aleshores la repressió, que allí havia sigut, és trist donar graus en repressió, però diguem havia sigut normal, fins a partir d'aquest moment esdevé ferotge. És a dir, els feixistes, els dretans, que han vist, que els han tingut ahí, vull dir, han vist que la cosa pot acabar molt mal, quan respiren, el seu respir és una repressió brutal, brutal. Imaginem-nos com és la situació que un escriptor catòlic francès de dretes, que fins a aquest moment estava donant suport a l'alçamiento i tot allò, està a Mallorca, pensava que Mallorca en aquella època ja era un poc preturística, no rebia el turisme de masses d'ara, però sí que n'hi havia prou gent que per una o per l'altra anava a viure allí, escriptors, intel·lectuals. Escriu un llibre, El cementeri sota la lluna, en què denuncia la ferotge repressió feixista que estaven en Mallorca. Això, un francès de dretes. Quan la publica en França, l'escàndol és increïble. Aquesta és la part que quedarà ocupada pels feixistes des del primer moment i que servirà, a més, com si fos un enorme portaavions per a que tots els avions espanyols, però bàsicament italians, diguem, vagin ixint des de Mallorca i bombardejant totes les nostres costes de tot el continent. La resta de territori, inclòs Menorca, ja us dic, el continent i Menorca, ha quedat, en teoria, diguem, lleial al govern de la República. El que passa és que en aquell moment, això és un fet, diguem, universalment sabut, hi ha un... És a dir, els que han vençut no se queden purament en la legalitat republicana, sinó que la desborden. És a dir, a la insurrecció feixista se respon en una revolució de tipus social, que produirà unes parts d'avanços molt importants i tal, produirà una cosa doble, perjudicial per al conjunt del bàndol, diguem, republicà, i sobretot que li fa molt de mal al propi nacionalisme català. I és una repressió ferotge
Perquè sí, m'expliqui. És a dir, una cosa és reprimir, evidentment, els elements que s'han sublevat, i una altra és decidir que tots els que pensen en un pensar, per entendre-nos, de dretes o catòlic, diguem-ne, són l'enemic a exterminar. Aleshores comença tot el tema, ja ho sabem de sobre, d'incendis d'esglésies, morts de capellans, monges, persecució a molta gent de dreta, simplement per ser de dreta, tot i no haver participat ni activa ni passivament en la revolta. Clar, què vol dir això? Que ens trobem que una part del nacionalisme català, diguem, dretà, entendre-nos la Lliga de Catalunya, principalment, i en el País Valencià, alguns elements d'aquell valencianisme de dreta que veiem, diguem, seran reprimits, assassinats i, sobretot, havent-se d'exiliar quantitat de gent. Val a dir que la responsabilitat d'aquests fets no és del nacionalisme, no és del nacionalisme d'esquerres, diguem, en aquest cas d'Esquerra Republicana, de companys des de la Generalitat, sinó que bàsicament està en mans d'una ideologia com és les rames més radicals de l'anarquisme, que recordeu, allò que parlàvem de la FAI, que recordem que quan hem esmentat el seu suposat internacionalisme, és a dir, els obrers no tenen pàtria, en la pràctica acaba generant formes espanyoles, i és el que s'adona en aquest moment. En la qual cosa, el conjunt del nacionalisme català es veu pillat, per dir-ho així, entre allò que diuen Villa Mala i Villa Peor, és a dir, i es veu obligat a triar. Òbviament, la major part del nacionalisme tria al costat republicà, per dir-ho així, tot i que això impliqui la FAI, i tot el que n'hi haurà darrere, i sobretot aquesta negació del fet nacional català, que per a aquesta gent és una minoria més dretana, més catòlica, triarà d'una manera o altra les forces que estan al costat de Franco, pensant que el col va només, per dir-ho així, part esquerrana. El problema és que, això no ens hem parat a pensar-ho mai, el feixisme té uns lemes que ens imposaran durant 40 anys. Espanya és una grande i libre. Grande i libre, però sobretot és una. Què vull dir en això? Encara que després el franquisme va intentar enfocar-ho sobretot que la lluita era contra el comunisme, perquè quedava molt mono, quedava molt de moda. El comunisme era una part bastant minoritària, almenys al principi de la guerra, en totes les forces que estaven al costat republicà. El franquisme durà una forta lluita contra tot el que ells anomenen el separatisme, en el qual poden trobar des d'algun independentista real despistat, que n'hi havia molt pocs en l'època, fins qualsevol forma de defensa del territori. Anècdotes se podeu trobar a punta pala. Un franquista tan evident com Teodor Llorent, el fill del Teodor Llorent de l'escriptor, que en aquella època dirigia les províncies, evidentment se la va pirar com va poder, i estava en Sant Sebastià, en Donosti, quan ja l'havien pres els franquistes, allò va ser com una mena de lloc on molts refugiats basquistes i molts catalans, tot el país, diguem, estaven allà, prop de la frontera, era un lloc on s'estava segur, on no hi havia tal. Teodor Llorent de Fill conté en les seves memòries que anaven pel carrer un grup de valencians, franquistes absolutament, parlant en català entre ells, es van a parar, van tindre problemes i perquè se van identificar i van dir, som els que som. Per què vull dir? L'argument era, mientras nuestros jóvenes están luchando por España, no sé qué, tal, aquí empleando el dialecto separatista, etc. Què vull dir en això? Que fins i tot el personal, diguem, els sectors dretans del nacionalisme van tindre autèntics problemes. És a dir, com diu Josep Benet, en Catalunya sota el règim franquista, en el pròleg explica, diu, Catalunya va perdre la guerra. Diuen, això vol dir que tot Catalunya va perdre la guerra, no únicament per suposat, tots els que lluitaven al costat de la República, al costat del tal, sinó fins i tot els altres, en quant catalans, diguem, van perdre la guerra. Significatiu que Cambó, Francesc Cambó, el de la Lliga, diguem que en aquell moment estava fora. Sembla que, real, és a dir, no sembla que estigués en un primer moment, sí que sabia que la conspiració anava més o menys, tio és multimilionari, està en joc, per Argentina, per no sé què, evidentment ell no torna, de fet ja no tornarà mai, dona suport i diu als seus que donen suport a la revolta militar,
pensant que anirà contra l'esquerra, però clar, quan va veient la derivació anticatalana que està prenent tot, ell ja no torna, morirà, per dir-ho així, en l'exili, si volem dir-li d'esta forma, i té greus problemes en les seves relacions amb el franquisme, i era el cap de... Ha passat això els primers mesos de la guerra, potser en aquests mesos se va perdre la guerra, sí que se va perdre perquè no se va actuar lo suficient ràpidament. L'objectiu principal que hi havia des de Barcelona era prendre Saragossa. Penseu que en aquell moment, i una volta més, Aragó juga un paper molt estratègic, que se perd, i és mantindre els països catalans units a Euskadi. És a dir, d'aquesta manera, i mantenint la frontera francesa clara, d'aquesta manera possiblement se podia haver guanyat la guerra al principi. Ahí tenim totes les versions. Sempre que parlem d'un fet tan contemporani tenim diferents versions i per tant me limito a explicar bolers, etc. Les diferents forces s'ataquen unes a les altres. Uns diuen que tot l'armament, el Principat va començar a transformar tota la seva indústria en una indústria de guerra, però diuen que tot aquest armament va anar a la defensa de Madrid. Els franquistes estaven atacant Madrid, clar, prendre la capital de l'estat era pràcticament en aquest sentit guanyar la guerra. Se va aconseguir parar-los, Madrid va estar atacat, va estar quasi encerclat, i gran part de l'armament, de la munició, de tota la indústria de guerra catalana es va dedicar a ajudar Madrid. De fet, veureu, hi ha cartells a l'època, evidentment en català, que és «Catalans, ajudeu Madrid», dedicar-se a tota la producció i tal. Això va fer que el front d'Aragó tingués molt poc subministrament. A més, ahir ja comencen a acusar-se cada un, els comunistes que controlaven ja en part l'entrada de l'armament i la producció es desvien cap a Madrid perquè l'atac en el front d'Aragó l'estan fent bàsicament els anarquistes, etc. El fet és que l'exèrcit, les milícies, més o menys, uns diuen que estaven massa desorganitzades, que si era l'exèrcit de Pancho Villa, uns altres diuen que això no és cert, que quan se van militaritzar les milícies es van convertir en exèrcit regular, se va perdre, diguem, tot l'impuls. A nosaltres ens interessa constatar que en aquest abans que va a Saragossa, tot el nostre territori, quan dic tot vull dir la franja, els pobles de la franja de Ponent, van quedar també al costat reial, diguem, al costat republicà. De fet, se va estar molt a prop de Saragossa, encara ensenyen les famoses bombes que tiraven els republicans i que la Virgen del Pilar va fer explotar la Virgen del Pilar i uns infiltrats franquistes que estaven en la part on se produïa la pólvora o el que fos i tal, que les van fer que no pogueren explotar. En un moment determinat, el front s'estabilitzarà. Ja vos dic, tot el nostre país en el continent, és la illa de Menorca, queden al costat republicà, lleial, antifeixista, digueu-li com vulgueu, i només Mallorca i Eivissa quedaran en mans franquistes. La guerra prossegueix en altres llocs de l'estat, bàsicament els nostres fronts estan molt estabilitzats, però els franquistes van guanyar en la clara ajuda de Mussolini i de Hitler, però més descarada, en fi, això no cal que ho compte perquè el que és el context de la Guerra Civil o la Guerra d'Espanya, o digueu-li com vulgueu, és bastant conegut. I així estem centrant-nos sobretot en què passa en la nostra terra i sobretot en la nostra gent. Primer que tot, penseu una cosa, la Generalitat, en teoria, continua mantenint el poder legal, però en la pràctica, sobretot, insistís, els primers mesos, ha quedat desbordada per una legalitat revolucionària implantada per les armes, bàsicament per tot el món de l'anarquisme. Companys té la presidència teòrica, però no té el control efectiu de la població, del territori, per tant, de la població. Això obligarà a Esquerra Republicana a tirar-se en braços dels únics que volen acabar amb aquest caos, perquè pensen, el famós tema, la gran discussió de l'època, pensen que primer n'hi ha que guanyar la guerra i només després fer la revolució. En canvi, en l'interior, per suposat de l'anarquisme,
però també en l'interior d'una part de les forces marxistes que han acabat confluint fent el POU, que podem definir-los com comunistes heterodoxos, en tant que no acceptaven les ordres de Stalin i de Moscou, són partidaris que cal fer la revolució per a guanyar la guerra. I aquesta discussió no és que durarà aquests 3 anys, continuem discutint-la avui. Mai sabrem, mai veurem un món paral·lel en el qual se va fer la revolució i per tant se va guanyar la guerra, o un món paral·lel en el qual se vegi que el ficar rígid, l'organitzar a tots i tal, va fer guanyar la guerra i que després es va produir la revolució. Siga com siga, Esquerra Republicana, la totalitat, diguem, la pràctica totalitat del nacionalisme, en un primer moment negocia, per dir-ho així, amb els comunistes per aconseguir parar el que ells entenen com un caos. El que passa és que la negociació amb els comunistes certament li retornarà un poder important a la Generalitat, però els comunistes no pararan ahí, perquè la seva idea de guanyar primer la guerra vol dir unificar tots els poders i, per tant, en aquest moment, fortalir el govern central espanyol, que ha fugit de Madrid, s'ha refugiat primer en València i després ha acabat anant a Barcelona, contra qualsevol, i per tant també contra la Generalitat. O sigui, el moviment durant la guerra, la Generalitat agafa molt de poder. El que passa és que tutelada pel món anarquista agafa molt de poder perquè, per exemple, mai, des de 1714, havíem tingut res que s'assemblara a un exèrcit propi. És significatiu l'ús de les banderes. L'altre dia estava veient un reportatge, crec que era en el 33, no sé, de Zona Roja, algun d'aixòs, en què se veia un documental, jo no l'havia vist, no estaria en algun arxiu, en què se veu quan estan desfilant tropes catalanes davant de companys i duen el següent: una bandera espanyola tricolor, la bandera republicana, en el centre de la qual han inserit l'escut de les 4 barres. D'alguna manera, us dic, això és el més paregut que va haver mai a un exèrcit nacional. La producció d'armament. La producció d'armament, clar, en gran part de l'alta indústria col·lectivitzada, que després serà nacionalitzada, per a produir, el detall típic, imagineu, la indústria de fabricació de barres de pintura, de llavis, de carmín, i tal, era facilíssim reconvertir aquestes d'això metàl·liques en bales. I, per exemple, se va fer el procés. Per tant, en aquest moment mai havia tingut tant de poder, però sobretot a partir de l'any 38 el govern de la República cada volta recupera més poder i quan caurà el país, diguem, el poder de la Generalitat és cada volta més simbòlic i menys real. En el cas valencià, que evidentment no teníem ni autonomia ni res que separi gaire, simplement és important destacar l'aparició, l'aixida a la llum, diguem, dels petits grups valencianistes que, justament perquè estan aliats dins del Front Popular, certament han aconseguit més quota de poder de la que segurament en les eleccions, en què la gent hagués votat simplement Partit Valencià d'Esquerres, o que fos, no. Recordeu que la gent votava conjunts, votava el Front Popular i l'altre no sé com li dien, el Frente de Orden o el que sigui. Veu dir que, per tant, per exemple, Bosch Morata, un dels caps, diguem-ne, d'aquest valencianisme incipient, aconseguirà una mena de conselleria de sanitat, i després de cultura, en un organisme que de base només és de la província de València, perquè de base és l'organisme revolucionari que substituís la Diputació Provincial, però Bosch Morata, com que evidentment sap de què va el tema, convertís aquesta institució de tipus provincial en una institució de país. Vol dir que ell agarra tranquil·lament intel·lectuals, parla de cultura, intel·lectuals i gent, encara que siguin de les províncies de Castelló, d'Alacant i tal, i els integra plenament en el treball que fan. Al mateix temps, malgrat tot, n'hi ha que anotar que, sobretot la ciutat de València, patís en aquell moment, abans de l'entrada dels franquistes, una primera espanyolització. A veure, València, en 1936, era una població on tothom, evidentment, entenia l'espanyol, però on el català era la llengua normal que se sentia en els carrers. En un procés de fustera descriviades del segle XV, és cert que sempre van arribant forasters castellanoparlants,
que a poc van integrant-se, però com arriben uns altres, sempre el castellà flota molt, diguem, pels carrers de València, però el català era en molt la llengua predominant. Això vos conto un record concret de la meva àvia. Ella era de València, però vivia ja, amb 36 estava vivint en Castelló, amb la família havia nascut a i tal, i quan avancen els franquistes, com després veurem, la gent no estava compromesa en res, evidentment, la dona era una dona normal del poble, però tenen una por lògica, sobretot els moros que venen en Franco, que saquegen, violen i de tot. Vull dir, com gran part de la població civil de Castelló se'n van anar a València, on tenia parents i tal. Ella sempre me contava el mateix, diu, quan vaig arribar a València es vaig veure parlant en castellà. I es vaig dir, per què parleu en castellà? I la resposta era que per respecte. Per respecte a qui? Als milers de refugiats madrilenys que havien fugit d'allí perquè els franquistes atacaven i, per tant, tots els funcionaris, tots els buròcrates i les seues famílies, etc., se van anar a estar a València. Això fa que inclús abans d'entrar els franquistes el català baixi, l'ús del català, per exemple, sí que se fan, però ja no es fan tantes obretes en valencià per respeto. I sempre el respeto, diguem, va fer una primera onada d'espanyolització de València, que després, evidentment, el franquisme culminarà amb gran plaer per la seva banda. Bé, per anar rapidet, perquè sobretot els fets de la guerra són bastant més coneguts, generalment, perquè penseu una cosa, ahir la nostra història nacional es creua en la història estatal espanyola. I clar, parlen de nosaltres, encara que sigui per dir-ho així com a espanyols. És a dir, qui no ha sentit parlar dels fets de maig de Barcelona, qui no ha sentit parlar de l'abans franquista, primer a Lleida, després acaba trencant la mar. Recordeu que en Vinaròs trenquen la mar, trenquen la zona republicana en dos i per tant trenquen el nostre país en dos. És a dir, ells han atacat, baixen per la part de Morella i de més, i per Vinaròs arriben a la mar, tenen totes les fotos heroiques i tot allò de tropes franquistes ficant-se dins l'aigua i onejant banderes i tal. Què vol dir això? Que ara hi ha Barcelona de València. És a dir, que a partir d'aquell moment ja no hi haurà possibilitat de trànsit entre nosaltres. Els que queden al nord, és a dir, els que queden al Principat, són els que s'acabaran exiliant cap a la Catalunya Nord i passant després a França. Els que queden al sud cada volta tindran menys possibilitat de fugir, ja ho parlarem al final de tot. El fet és que els franquistes en un primer moment han pres Lleida, en una primera ofensiva, estem parlant de l'any 38, quan ja s'està començant en sèrio a prendre la guerra. Molt significatiu la presa de Lleida. La repressió, etc., imagineu-vos tot el pitjor. Però clar, malgrat tot, encara n'hi ha un punt de fugida. És a dir, quan avancen els franquistes, molta gent encara aconsegueix fugir cap a zona alliberada. Marxen cap a Barcelona, marxen cap a on siga. Hi haurà un moment en què no n'hi haurà un fugir. Però bueno, és significatiu que quan ocupen Lleida, el parte del Generalíssimo, en Franco firma un decret dient que, tot i que no faria falta, perquè ja com nuestra gloriosa cruzada i tot allò de tal, ja estaria molido, expressament, perquè conste, perquè ningú pugui alegar-se, declara suprimido sin ningún valor, no sé què, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, para que vuelvan a ser provincias españolas normalitas i tal. A veure, és un decret, diguem, que jo a vegades vos aconsellaria contraposar-lo a la nova planta de Felip V. És una nova planta encara més bèstia, perquè, clar, ara ells sí que han vist les conseqüències del separatisme i, per tant, saben a lo que van a per totes. Al país, la repressió nacional, a veure, la repressió global, la repressió per haver sigut maçó, per haver sigut d'un partit d'esquerres, per haver sigut un sindicat, evidentment, la repressió sobre el nostre país és bestial, però ISA és la mateixa repressió bestial que patirà Andalusia o que patirà. N'hi ha una repressió espanyola d'esquerres, per dir-ho així. Però en el nostre país, a més, n'hi haurà una repressió separatista. És a dir, a tot el que té veleidosidad de separatistes. Que pot ser haver escrit un poema en català, m'explica, vull dir, per a aquesta gent. Tot això, en el País Valencià, aquesta repressió concreta no serà tan intensa, justament perquè el nacionalisme era molt dèbil.
Però, clar, al Principat, on hi han vist les orelles al llop, on els separatistes han manat i de més i tal, la repressió serà, la repressió nacional, serà bestial. De manera que, el que us estava dient, nacionalistes de dreta que han estat perseguits aquests 2 o 3 anys que han manat els republicans, els revolucionaris, ara seran perseguits per els franquistes, als quals ells esperaven amb una certa esperança, seran perseguits, en aquest cas, pels separatistes. El drama en què se troben, capellans, gent d'Unió Democràtica de Catalunya, recordeu allò del Carrasco i Formiguera, que era aquell senyor que un dia, en les Corts Republicanes, està votant al costat de tota la dreta més bèstia espanyola per a defensar els jesuïtes, i al cap d'un temps el tenen que expulsar de la minoria catalana perquè va fer una intervenció que ni Companys, que en aquell moment està com a president de la... encara està manant, estava president de la minoria catalana, diguem, el troben massa fort i el té que expulsar. I li contesten allò de lo que su señoría quiere no se defiende en el Parlamento, se defiende en la calle con las armas en la mano. Això li diu un dretà espanyol que uns mesos abans havia estat col·laborant en ell per a defensar els jesuïtes. Aquest tipus de gent nacionalista de dreta, estos els han pillat entre dos focs. És a dir, uns els han perseguit per dretans, per catòlics o per lo que siga, i ara els altres els van perseguir per separatistes. Capellans, gent d'Unió Democràtica, aquest tipus de món, que és el que poquet a poquet, després de la guerra, uns anys després, primer Sánchez està callat i intentarà refer alguns ponts en la gent perseguida d'esquerres que ha sobreviscut. Bé, això ja ho veurem en el segon. Declaren abolido l'Estatut, després prenen Vinaròs i avancen fins a Castelló. Un maladat 14 de juny, ens van, segons ells, liberar. Això se dedicaven cada any, mentre es va durar el franquisme, cada any en la plaça Major feien un acte i sonaven les sirenes, que estaven encara dalt del campanar. Allí les activaven. Van dir les sirenes, el que recordaven eren les sirenes que sonaven quan ells anaven a bombardejar-nos. I per tant era cada any recordar-nos que ens van bombardejar. Que té collons. Jo no he entès mai, en la seva lògica, diguem, de la liberació de Castelló i tot allò, quin sentit tenia fer sonar les sirenes d'alarma que feia sonar el Castelló republicà per advertir que ells venien a bombardejar-nos. Jo l'únic sentit que li veig és recordeu que vos van bombardejar, recordeu que vos van domesticar a base de bombes. En fi, i el front se tornarà a estabilitzar i estarà així fins al final de la guerra en Nules, per entendre-nos. En Nules, arrencava la zona de Segorba i tal, encara podeu trobar bons búnkers en la línia que seria X, Y, Z, que allí se va parar l'abans dels franquistes fins que el front se va desmoronar. I m'interessa simplement ressaltar aquest desmoronament final del front. Els últims dies de març del 39, ja està clar que estan guanyant, estan triomfant per tot arreu, a la desesperada alguns grups intenten negociar amb ells a base de maniobrar contra els comunistes que en aquell moment havien pres molt de poder. N'hi haurà, per tant, com una petita guerra civil dins de la guerra civil els últims dies, però no n'hi ha negociació que valgui. Els franquistes només volen la rendició incondicional. I el front se desmorona. La gent abandona, els líders que poden s'escapen en avions i com sigui tal, perquè, entre altres coses, els líders comunistes s'escaparan des del nostre país, vull dir, al sud del país, que en Monòver i tot allò, és on hi havia els aerodroms improvisats d'on és la Passionària i Carrillo i no sé quanta gent se'n va. Però la gent normal que havia lluitat més o menys per la república, per un canvi social, per el que fos i tal, molt poquets del país, però també n'hi ha, van fugir i acaben a Alacant. I en Alacant s'ha promès, però de paraula, que deixaran entrar vaixells anglesos i britànics, francesos i britànics, diguem que agarraran a tot el món que vulgui marxar cap a l'exili. Però els vaixells no arriben. Milers de persones estan a la zona del port d'Alacant. Va haver quantitat de suïcidis, no sé, la gent que veia i tal,
i tots els altres van arribar els franquistes i es porten a camps de concentració. Comença la ferotge repressió d'anys. Mentrestant, abans han ocupat el Principat. Ha hagut la batalla de l'Ebre. La batalla de l'Ebre és l'últim intent seriós, fixeu-vos, de recuperar la part perduda del nostre país, és a dir, l'Ebre estava fent una ratlla al nord de l'Ebre, la resta del Principat estaven els republicans, al sud de l'Ebre estaven els franquistes. La batalla de l'Ebre va ser una ofensiva republicana en el seu origen, és a dir, va ser l'intent de pillar, d'acorralar-los, aquesta petita cunya que havien obert entre l'Ebre i Castelló, de pillar-los i a partir d'ahir fer-los retrocedir. N'hi ha una novel·la molt bonica que se diu El dia de hoy, no em feu dir qui és l'autor, és el que es diu una ucronia, és imaginar que en un moment de la història ha passat una cosa diferent. Napoleó guanya la batalla de Waterloo, els cartaginesos guanyen els romans, el que sigui, i a partir d'això imaginar què hauria passat si, de fet n'hi ha ucronies nostres, jo he llegit alguna, què hauria passat si el fill de Ferran el Catòlic no s'hagués mort, què hauria passat si haguérem guanyat la guerra de successió, què hauria passat? Això no deixa de ser una manera de consolar-se, però bé, n'hi ha una ucronia que es diu El dia de hoy, que imagina que l'exèrcit republicà guanya la batalla de l'Ebre i que Franco acaba exiliant-se per Galícia, acaba exiliant-se a Portugal i el que passa, entre parèntesis, acaba Hitler invadint-nos. Això és una altra història. Bé, vos diria el següent, no? La batalla de l'Ebre és un intent republicà, però els altres contraataquen i en aquest moment republicà queda desfet. Per tant, no n'hi ha ninguna covardia, com a vegades s'han acusat, quan en menys d'un mes i pico se va ocupar tot el Principat. És que estava indefens, s'havia gastat tot, les armes, els homes, tot, s'havia gastat en l'Ebre. Per tant, els franquistes van ocupant de sud a nord el Principat i això produirà que milers i milers de persones, s'ha calculat que prop de mig milió de persones, passen la frontera dels estats, entrant per tant a la Catalunya Nord, és molt lamentable, van entrar a França, però sí, van entrar a la Catalunya Nord. Els van ficar allí en la Catalunya Nord, en camps de concentració, que l'actual govern francès continua volent negar el nom de concentració, és a dir, quan s'ha volgut inaugurar un monument en Portvendres o en no sé manera, exactament un dels punts on van fer els camps de concentració, van ficar problemes de que la placa diguera camps de concentració. Bueno, escolta, que mos expliquen què era allò. Hi ha qui diu, ningú govern pot afrontar que li entre mig milió de persones, tot el que vulguin, però allò era un camp de concentració. L'opinió pública a la Catalunya Nord se divideix en dos, evidentment. Des dels dretans que insulten els refugiats, dient-los matacapellans i assassins i no sé quantes coses, fins als esquerrans i sobretot una consciència nacional que encara existeix en la Catalunya Nord, diguem-ne, són els nostres, són els que parlen encara en aquell moment com nosaltres. Vull dir que el fenomen tindrà, no podem ocupar-nos així, però tindrà una fonda repercussió en una Catalunya Nord que recordeu que mesos després en França perdrà la Guerra Mundial, serà no directament ocupada pels nazis en un primer moment, perquè quedaran el que diuen la França lliure o la França de Vichy, i que després en un segon moment, l'any 43, quan pareix que ja s'ha començat a perdre la guerra, els nazis ocupen la resta de l'estat francès que no tenien ocupat i, per tant, la Catalunya Nord. Dic això per fer uns cursos perquè la Catalunya Nord pràcticament ja no parlarem. I d'Andorra només direm que va acollir molt pocs refugiats perquè no volia líos a Espanya, evidentment. Bé, tornem. Però ixos, malgrat tot, han pogut passar la frontera. Mig milió de persones en unes condicions penoses, etc. A qui van afusellar els franquistes si tothom que pensava que li podia passar alguna cosa va fugir i va passar la frontera? Vull dir, a vegades n'hi ha que ficar en aquest context. Quan diu en el costat republicà van matar 3 vegades més gent que els franquistes. És cert, ho acceptem, i són aquelles animalades dels primers anys de la guerra. Però allí els van pillar a tots. Van matar capellans, van matar gent que no havia fugit a ningú lloc, no havia fet res. Així, tothom que pensa, i ja sap, han passat 2 anys i mig de guerra, i sap com se les gasten els franquistes, tothom que pensa mínimament que li pot passar alguna cosa, com pugui a fugir cap a la Catalunya Nord.
Així tot, la repressió és ferotge. Afusellen gent a punta pala. O sigui, afusellen a gent que no se n'havia anat perquè pensava que no havia fet res que fora punible per els franquistes. Imagineu-vos com va anar la repressió. Bé, hem arribat a l'1 d'abril, al dia triomfal que publica aquell El Part, que diu la guerra ha terminado i no fica la repressió ha començat. Perquè és ferotge, ferotge, ferotge. Mos interessa, perquè no tenim temps d'entrar en tot, mos interessa veure l'evolució, diguem, la repressió i l'evolució del nacionalisme en aquest temps. Primer, comencem parlant del Principat. Ja hem dit que a les Illes, ara vindrà la repressió a Menorca, però en Mallorca, bàsicament, la repressió ja havia sigut feta al mateix 36. Ara la repressió caurà ferotge sobre el Principat i el País Valencià. En el Principat, per suposat, tota persona que pensava que els franquistes podien anar a per ell ha passat la ratlla. Des dels nostres intel·lectuals, no. Pompeu Fabra, contra el que dia perreries el Queipo de Llano des de Ràdio Sevilla, però no, dia que se'l farien en tomateta i tal. Una de les primeres ocupacions de la Generalitat encara d'això és aconseguir traure els intel·lectuals, una sèrie d'historiadors, de lingüistes, d'escriptors i tal, perquè, clar, duen, per dir així, la flama de la llengua i estos se'l pelaran, perquè, evidentment, com diuen ells, el català no serà perseguido en su uso privado, que vol dir que serà perseguido en tot uso privado. O sigui, vol dir que si tu en casa amb la teva dona parlaves en català, això pareix que no era punible, sempre i quan no ho feres molt ostensible. Però tota la resta, evidentment, tot intent escrit, tot intent tal, per suposat. Es dediquen a destruir senyes, a destruir retolació en català, tot el que troben i tal. I, bueno, tot queda absolutament prohibit. És a dir, allò és un tros d'Espanya, recupera la dignitat de ser espanyol. Per cert, res va preguntar-lo a algun d'ells, diu, anem a veure. Quan ocupen el Principat, la premsa seua de Burgos, de Salamanca i tal, té un titular que diu Espanya ocupa Catalunya. A veure, jo no sé moltes matemàtiques, però allò de conjunts... Allò de conjunts, sabeu que un conjunt que conté un altre, anem a veure. Si Catalunya és part d'Espanya, com pot Espanya ocupar Catalunya ella mateixa? Vull dir que ells tampoc sabien, o ho sabien massa bé, que Catalunya no acabava de ser Espanya. Perquè vos feu una idea, la plaça Catalunya, la plaça Catalunya de Barcelona, la Normaleta, durant uns mesos, oficialment, se va dir Plaza del Ejército Espanyol. A veure, com ningú s'enterava, quan tornen a publicar periòdics, per exemple, veus que diu anunci d'un establiment o el que sigui, tal, número tal de la plaza del Ejército Espanyol, i clar, fiquen entre parèntesis antes Catalunya, perquè si no ningú sabrà on anar. Amb la qual cosa, la cosa queda tan ridícula que al final ho deixen estar i al cap d'uns mesos tornen a ficar-li Catalunya, muy espanyola, amb La Vanguardia, que li passen a ficar durant anys, durant tot el franquisme, La Vanguardia, més conegut dir La Vanguardia espanyola. Se va dir durant 40 anys, encara que tothom dia La Vanguardia, tu mires un exemple, que no me toques, xic. Die La Vanguardia espanyola. N'hi ha una anècdota, no sé si és real, jo me la conte com me l'han contat. Sabeu que hi ha un poble que se diu Massaner de Cabrenys. Massaner de Cabrenys, en l'afany de traduir-ho tot, i si no d'allò, algo paregut, diu que li van ficar demasiado limpio de cabritos i que els mateixos falangistes locals ho van llegar. Anècdota real o no, simplement per a que vegem el nivell, diguem-ne, que va arribar tot, és a dir, tot estava prohibit. Bueno, la sardana, la danza separatista per excel·lència, la van prohibir, que és el que li va donar força, per cert. És a dir, la sardana no tenia el paper que va tindre. Afortunadament ja va molt en baixa, en aquest sentit, substituïda per coses molt més, això com poden ser els castellers, els dimonis, però durant anys va ser un signe de patriotisme ballar la sardana, perquè els franquistes l'havien prohibida. Al País Valencià vos dia que la repressió directament nacional no és tan forta, justament perquè el nacionalisme no tenia cap força. A Castelló, sense anar més lluny, mai van llevar els carrers, encara estan, el carrer Poeta Verdaguer i el carrer Poeta Guimerà,
per exemple, que els havia ficat un govern municipal republicà molt espanyol, per lo que siga, ja que Castelló sempre és una mica més, havia dedicat. Verdaguer pot ser perquè era capellà, Verdaguer ni li van tocar l'estàtua en Barcelona i finalment, a finals del franquisme, van publicar un bitllet, que era de 500 pessetes, en la cara de Verdaguer i en el fons del Canigó. I tan graciosos ells que van fer des del costat francès, diguem, des del costat nord-català, són així d'ocurrentes. Bé, però és que Àngel Guimerà era un separatista. Així, Àngel Guimerà havia presidit i tal organitzacions nacionalistes en Castelló, prop el carrer Poeta Guimerà ha estat tota la vida. Probablement en molts llocs de Catalunya van obligar a canviar-lo. Així, ja dic, no percebien, diguem-ne, tant de perill com havia hagut allà. I alguns dels nostres intel·lectuals, per exemple, Carles Salvador era un senyor que l'any 32 havia enviat un president els catalans de València som amb vos. Vull dir que si això no és el separatista, però bueno, probablement no van veure el d'allò. Ell era un home molt caracteriològicament de dretes, tot i que havia col·laborat, evidentment, i havia participat en el Congrés d'Escriptors Antifeixistes i tal, i els seus amics van ensenyar molts poemes que ell havia fet, que si la Mare de Déu, que si no sé què. Diu, home, estan en valenciano, però estan dedicados a la Virgen, i se va aconseguir que només el cessaren una miqueta i l'enviaren tal a Soler i Godes, no li passarà el mateix i tal. S'ha publicat fa poc per Bernat Artola, l'autor del Pregó, per exemple, s'ha publicat l'expedient que li van fer, perquè, clar, havia col·laborat en una organització creada per Bosch Morata, que era l'Institut d'Estudis Valencians, i clar, això olia separatista i coses així, però aconseguiran passar, i els que seran autènticament reprimits, que tenien contacte amb el valencianisme, per exemple, el rector Peset, el rector de la Universitat de València, s'ha fusellat, per això s'ha fusellat per esquerrar, diguem-ne, a banda que l'home havia tingut contacte. Bé, però en qualsevol cas també ha sigut la repressió sobre la llengua, una anècdota entre els anys 50 era molt costum passejar la gent, les parelles, els nòvios o els grups d'amics, passejant pel carrer, sobretot des dels quatre cantons a la Porta del Sol, anaven amunt i avall, penseu que alguns dels cines importants estaven per allà, i la gent anava passejant. És allò que anaven mirant-se els xics i les xiques, i al final anaven junts. Imagineu-vos un món amb poca ràdio, sense televisió, sense res d'això, alguna cosa havia de fer la gent jove. Quan anaven una parella de nòvios, el primer que feien és quedar. Si mos separen, direm que estaven parlant. Perquè a vegades, a l'assar, policia armada, aparava una parella o un grup de gent i els separava si els sentia parlar en valencià. Diu, a veure, ¿de què estan hablando? I tots havien de dir el mateix, a veure si estaven conspirant. Perquè el problema que tenen els espanyols és que no entenen el català. A més, no volen entendre, perquè dius, mira, és una llengua propera que en teoria no. Per si acas, a veure de què estaven hablando. I ai, que algú diguera que parlàvem de bous i nosaltres de futbol, perquè ahir hi havia una conspiració en marxa. En el carrer Major, cantó en el carrer Gumbau, ara han pintat, però aquestes coses queden baix, encara estarà això gravada en foc, en aquell moment les pintades oficials se feien a la planxa en una mena d'això de foc, quan marquen els cavalls i tal, quedava d'això. Si eres espanyol, no recordo ara, si diu si eres espanyol habla espanyol o si eres espanyol habla la llengua de l'imperio, que són les dues variants del mateix. Per tant, allò que es diu la nit més negra cau sobre el nostre país. Molt, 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 molt. Mentre els nazis tenen possibilitats de guanyar en sèrio la guerra mundial, la repressió està... Quan comencen a colorir-se una miqueta pel que pugui passar, van baixar, vull dir simplement a lo millor que un senyor que estava condenat a mort només el tanquen a la presó, vull dir. Quan van baixar una miqueta la repressió, un petitíssim, incipient i molt cultural nacionalisme fet bàsicament per la gent de dreta, no tan sols intenta treure el cap. Se comencen a aconseguir, no cal dir-ho, tota publicació, llibres, paperets, el que sigui, un programa de festes, el que sigui, ha de passar per la censura prèvia.
que en un primer moment no ha autoritzat res en català. En València, allò que és valenciano, no, si és valenciano, comencen a autoritzar. A veure, coses com, per exemple, un poema que escriu un escritor de l'Horrat Pena de Dreta, que això sí, molt correcte en les normes de Castelló, escriu un poema dedicat a Franco comparant-lo amb Jaume I. Per tant, cosetes com això, però en valencià. Cosetes com això, a poc van autoritzant-se. Al Principat, primer, mireu si no són idiotes, no? Les primeres edicions que autoritzen han de ser edicions antigues prefabrianes. És a dir, se pot editar, per exemple, versos de Verdaguer, no l'Oda a la Pàtria ni res d'això, però versells religiosos i tal de Verdaguer, però en la grafia en què els va escriure ell, és a dir, en la grafia abans de la unificació de Fabra, ben caòtic, ben dialectal, tot i tal. Una és editar llibres de poesies absolutament inofensius que el títol és ambigu, m'expliqui. Tu presentes a la censura, diu, mira, és un librito de versos, com se llama? Primavera, que es diu igual en les dues llengües. A lo millor el censor ni mira que està en valencià, veu Primavera, llibre de versos, què passa? En Mallorca, Moll, el francès de Borja Moll, va utilitzar l'argument de que Mallorca no era rebelde, que Mallorca havia estat al lado de l'alçamiento, a més sí, a base de repressió, però vull dir, com a argumentar, i per tant el mallorquí no era una llengua rebelde, com el català, diguem-ne. I aconseguís anar publicant els primers llibres, sempre absolutament inofensius, des del punt de vista franquista del contingut, però simplement per salvar la llengua, allò que diu Espriu, que hem viscut per salvar-vos els mots, per conservar-vos el nom de cada cosa. O sigui, el que estava en perill no era la nostra existència nacional, era la nostra llengua directament, bueno, sí, per tant, la nostra existència nacional com un dels configuradors. Mentrestant, com pot, en el Principat, no el País Valencià ni en Somió, com pot, la petita oposició que ha quedat se va organitzar. Què ha quedat? Qui ha quedat? Bàsicament gent jove. És a dir, gent que potser estaven estudiant en la universitat o fins i tot batxiller, però que ja tenien unes idees nacionals clares, que les havien après i tal, que la seva família no estava vinculada als pares i tal, no estaven vinculats directament, per tant no han fugit, diguem, ells s'han quedat i a poc, amb molta por, se van retrobant des de petits grupets catòlics nacionalistes, nacionalistes sols, que se dedicaran bàsicament a... És curiós, allò que podríem dir activitat nacional clandestina cultural. És a dir, no estan fent directament política, potser només publiquen una revisteta clandestina, inventant trucs, potser ficant-li un peu d'impremta, clar, has de tenir un impressor al teu costat, ficant-li un peu d'impremta abans de la guerra, coses així, i potser la revista és inofensiva, a la revista no es publica versos o algun articulet sobre el tirant lo blanc, jo què sé, però és clandestí, perquè això mai podria passar la censura. Comencen a organitzar-se i sobretot se munta un grupet, ens interessa molt perquè és clau per al futur, que és el Front Nacional de Catalunya. El Front Nacional de Catalunya se funda tant en l'interior com en l'exili, format una mica de tot, és a dir, gent d'Esquerra Republicana, d'Estat Català, d'Unió Socialista de Catalunya, de grupets nacionals, és a dir, de grupets no vinculats políticament als espanyols, gent que ha quedat més o menys solta i organitzen, té lògica, un front, és a dir, tots junts, els quatre que queden, nacional de Catalunya. El Front Nacional de Catalunya començarà una sèrie d'accions que avui poden quedar no sé com, però que en aquella època són importantíssimes. Per exemple, la penjada de senyeres. La penjada de senyeres grans, per exemple, aconsegueix entrepar a una de les torres de la Sagrada Família o al funicular del port i coses així, deixar-les penjades en un lloc on estaran diverses hores fins que els franquistes aconsegueixen trepar, maniobrar o el que sigui per llevar-les. Claro, vosaltres imagineu-vos una persona derrotada que veu aparèixer la seva bandera, allò de dir, no m'he quedat jo sol, encara resistim, encara estem vius, és molt important. I se va perdre. A poc, això s'anirà articulant cada vegada més i vaig anar, el que veig, que també se mos
tirarà. Vaig anar rapidíssim, i el Front Nacional de Catalunya anirà tenint presència a poc també en les noves generacions que entren a la universitat i demés, tindrà, i això ens interessa molt, a finals dels anys, mitjans dels anys 60, el Front Nacional de Catalunya tindrà una escissió per l'esquerra, és a dir, dels que volen declarar-se socialistes, marxistes i tal, sobre què és el SAN, Partit Socialista del Lliurament Nacional dels Països Catalans. És important perquè el SAN és el primer partit que realment s'implantarà en la plana en 20 persones, però vull dir, s'implantarà realment en tots els països catalans, excepte a la Catalunya Nord, on se negocia un grup propi que s'ha muntat allí, que és Esquerra Catalana dels Treballadors. Perquè una altra cosa important és que la idea nacional, global, vull dir, de països catalans, que fins a aquest moment havia estat sobretot literària, cultural, en aquest aspecte no se tenien dubtes, se comença a plantejar ara de manera política, independentment de la resposta que se li doni, o bé muntar un únic partit, sobretot a l'àmbit nacional, o bé el que opten la majoria de partits per crear partits territorials, és a dir, del Principat, del país, de les illes, però coordinant-se. Diguem, és un fet que encara el veiem fins avui, és a dir, n'hi ha organitzacions partidàries, organitzacions que creuen en la nació, en el conjunt de la nació, que són partidaris de crear una única organització sobre tot el territori, en totes les organitzacions internes que vulgueu, per les diferències de nivell, el que sigui que hi pugui haver en cada lloc, i n'hi ha que són partidaris simplement de que organitzacions territorials, no m'agrada gastar la paraula regional, perquè ens entenem que vol dir regional, d'una regió del nostre país, treballen fins a marc i després se coordinen entre ells. Saltem ràpidament tot el franquisme, que va arribar al final, per a veure que quan se comença a alçar ja, és a dir, s'ha dit que Franco va morir en el llit, i això és innegable, però si en algun lloc la cosa estava bastant madura per a que haguera hagut un canvi, i no una pura evolució, com va haver en el conjunt de l'Estat, era el d'Euskadi. Euskadi en tots els líos i tota l'aparició, el fenomeneta i tot allò. Però en el Principat, no en el País Valencià, no per suposat de les illes, en el Principat diguem que una part important de la població ja era activament antifranquista i probablement existia ja una autèntica, als últims anys, els anys 70, una autèntica majoria social silenciosa antifranquista. Vull dir que potser el 10-15% de la població estava activament, és a dir, intervenint d'alguna manera político-cívico-social contra el franquisme i que probablement bastant més del 50% de la població estava en contra del seu servei, encara que potser no fera res actiu. Això se deurà sobretot a un fenomen molt interessant, que és el tema de l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea de Catalunya no era només la combinació d'uns partits que pactaven entre ells, des de liberals i democristians a comunistes passant per totes les games possibles, i en major o menor percepció de la consciència nacional. Sabeu que al Principat diu, home, actualment, per exemple, diu, excepte la majoria del PP i els de Ciudadanos, tots els altres, diu, home, són nacionalistes? Diu, home, doncs no, molts d'ells, però són antinacionalistes tampoc. I aquest marge evolutiu és el món de l'Assemblea de Catalunya, que evidentment els nacionalistes també estaven, que és que se resumís en la introducció als eslògans normals espanyols, diguem, antifranquistes, que eren llibertat i amnistia, o amnistia i llibertat, la introducció del concepte llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. L'estatut d'autonomia que no es pot pareixer de mira, en el País Valencià i en les Illes van al PP en aquest estatut d'autonomia. Bé, el que vulgueu, però la introducció del concepte estatut d'autonomia, és a dir, ser alguna cosa per nosaltres mateixos, abans que els espanyols la desfiguraren, inventant-se els estatuts d'autonomia de la Rioja, de Múrcia, de Ceuta, de Melilla, volia dir, almenys, potser nosaltres som espanyols, però som espanyols d'una altra manera. Bé, la gran manifestació mítica, ara jo estic contant-vos batalletes en part meues, jo vaig estar en la manifestació mítica que diuen del milió de
persones de l'11 de setembre del 1977. Efectivament, jo no sé si érem el milió o no, però des d'on està l'estat, no sé com mai, de la República, de la democràcia, de Pierre Margall, els 5 d'oros, el llapis que li diuen, des del final del Passeig de Gràcia. Tot el Passeig de Gràcia i tota la plaça de Catalunya estaven així. Allò era una mar autonomista, la gent anava, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. I anàvem, un grupet, jo crec que no érem més de 100, un grupet, la gent del Sant, les nostres estelaves, un grupet que xillàvem independència. Encara no xillàvem com ara l'índex, no, xillàvem a la clàssica, no sabíem ni fer-me el que no hi hagi que dit com, anàvem xillant independència. Jo recordo que ens veiem un abuelo, l'home s'acosta i diu, molt bé joves, demaneu la independència que així almenys tindrem l'autonomia. Jo crec que això reflecteix molt el pensar de la majoria de la població del Principat en aquella època. En aquest mateix lloc, ara fa un any, juliol de l'any passat, ara diuen que érem 1,5 milions, i el crit majoritari era independència. Vaig a veure a un company que havia estat en la mani del 77, diu, Jordi, no anàvem tan equivocats, diu, no anàvem tan equivocats. En 30 anys, l'evolució de la mentalitat de la gent del Principat ha sigut, des del punt de vista nacional, ha sigut bestial. Vaig a una altra manifestació. El 9 d'octubre, al País Valencià, no cal que us ho digui, la tendència a imitar el Principat és enorme, però no només per part dels nacionalistes, que dius lògica, sinó inclús per part de gent no especialment nacionalista, el que fan en Barcelona acaba tenint repercussions. Per tant, si en Barcelona 1 milió de persones havien iniciat, en València també anaven així. La mani del 9 d'octubre de 1977, que és efectivament la mani més gran que s'ha muntat mai en València, ja era confusa. La gent no sabia bé què volia. La gent volia manifestar-se per demostrar, primera, que no eren franquistes, i si havien sigut franquistes fins al dia abans, ara més que mai havien de demostrar que mai havien sigut demòcrates de tota la vida. La gent volia alguna cosa, volia un canvi, i això era l'Estatut. Tampoc sabien ben bé què era. Anècdota contada per Vicent Pitari, és una història del nacionalisme. Duia la xapa que dia volem l'Estatut, havia fet el PSPB, i sa mare em va veure i li diu, fill meu, si tu ja tens un institut, per què no vols un altre? Estatut, a la dona li sonava institut. Allí convivien totes les banderes, senyeres normals, senyeres en blau, el que sigui i tal. Allò era confús, i efectivament vam tindre llibertat, quan hi ha llibertats democràtiques, tu ara vas pel carrer per pensar d'una manera de base, no te detenen, va haver amnistia, és a dir, les persones que estaven a la presó, tal, per les polítiques, van eixir i n'hi ha un estatut d'autonomia. Que aquest estatut d'autonomia ara hagi fet que mani el senyor Alberto Fabra i FIFA vols que van a cap, vale, però vull dir, això és el que ha volgut la majoria dels valencians, però la reivindicació aquella se va aconseguir. Els que en allò tenien prou, ara se n'han anat tranquil·lament a casa, i els que en allò no tenien prou i en tenien un primer pas. Recorda que estàvem en aquella època, literalment, volem les llibertats democràtiques per a que a tu, quan convences a una persona, no la tanquen a la presó. Simplement va poder treballar, però va poder treballar per anar molt més enllà. Allò se va poder dur a terme, el nacionalisme, l'autèntic nacionalisme, en aquella definició que diem de Fabra, persona que lluita per la llibertat i la independència del seu país, l'autèntic nacionalisme ha anat creixent cada volta més. En el Principat, en aquests moments, observem dos fenòmens paral·lels. Una, el creixement de les organitzacions declaradament independentistes i, sobretot, el creixement, per l'estar al poder, d'una organització, com és CiU, que no declarant-se independentista no es declara antiindependentista i en l'interior de la qual molta gent se declara independentista. I acaben això perquè no podrem fer res més. Per exemple, per dir una final i deixar allò que dius una porta a l'esperança, l'altre dia, l'11 de setembre, este 11 de setembre, estava en Barcelona i vaig anar a l'acte institucional que se fa a la Ciutadella. Allí no van els rojos peludos separatistes, i això estan xillant per el fossar o per no sé què, van allò que diríem la gent normal, fiqueu-li totes les cometes que vulgueu a la paraula normal, matrimonis, en el fill a ganigotes, gent més o menys major perquè cantava fulanet, perquè no sé què, perquè queda bonic. No. Acaba l'acte, és una coral, canta els segadors enmig del total silenci i amb tota normalitat
La gent, a l'acabar els segadors, insistir, els honrats pares i mares de família, els xiquets en garigotes, la gent tal, comencen a xillar independència. Després de xillar-lo qual, tranquil·lament se'n va cap a casa i se'n va a dinar, que era l'11 de setembre i cap un diumenge. Vol dir, aquesta normalitat en què l'independentisme s'ha anat escampant en capes cada volta més grans i més profundes en el Principat, òbviament no té paral·lel en la resta del territori. En Andorra, en aquests moments, l'únic que estan preocupats és perquè allò va mal, és a dir, s'ha acabat el xollo que la gent entrarà allí a comprar sucre i formatge, la Unió Europea, l'euro i tot això s'ha desballestat completament i estan plantejant-se, per exemple, ficar impostos, una cosa que a Andorra no havia existit mai. Andorra, recordeu, un petit estat independent, ara amb molts problemes, que, com diu, sabem que som catalans, però no ens demaneu que canviem un estat per una utopia. Sem allò, que és una anècdota i ja veurem el dia de demà. La Catalunya Nord. La Catalunya Nord, evidentment, el 99% de la població se sent francesa. Gran part d'aquest 99% que se sent francesa se sent també catalana. No troben incompatible, recordeu allò del doble patriotisme que parlàvem en el segle XIX, en la Catalunya Nord és el fet més normal del món, nul·le català, molts d'ells que se senten catalans no el parlen, nul·le català. Les relacions en el sud, que durant molts anys havien estat quasi tancades, el franquisme, tot, són ara molt normals. No va mal a les Illes, de fet en les últimes eleccions ha augmentat. Per exemple, en Palma, on només hi havia 2 regidors, ara n'hi ha 3. El problema és que el nacionalisme s'havia aliat en una cosa com era el PSOE, que en aquests moments és un mort. A les Illes i una mica en totes parts. Aleshores el PSOE s'ha afonat i mos ha arrastrat indirectament, és a dir, no hem perdut força, al contrari, però resulta que abans estàvem en els governs i d'això i tal, i en aquests moments estem en una oposició radical a un PP que ha entrat en majoria absoluta en ganes de venjança. I per tant, coses com el tema de la televisió en català, el tema de la llengua a l'escola, el PP mallorquí, el PP de les Balears, està seguint el model valencià, per tant, no cal que me'l conti. És a dir, va per la llengua com a principal signe d'identitat. I per tant la confrontació serà dura i com el PSOE ha abandonat, per dir-ho així, les barricades, ell sabrà on se n'anà, la lluita forta, diguem-ne, contra l'espanyolisme del PP a les Illes l'haurà de dur el nacionalisme. Com aniran les coses? Confiem que bé, però en fi, aquesta és la situació. El País Valencià, potser és el que menys cal que vos expliqui per raons òbvies. El nacionalisme possiblement té més força que mai. Mirem el que mirem l'organització que siga, mirem la presència i tal. Això vol dir que tenim molta força? No, però no hem tingut mai tanta força com ara. I això suposa que tots d'alguna manera ho percebem. La llengua. A veure, la llengua està molt atacada, molt perduda en moltes ocasions, no, debilitada, diguem-ne, però també és veritat que la resistència mai estar tant com això. Un dia que estàvem parlant vam acabar perquè teníem un acte de TV3 després. En aquests moments tenim TV3 tancada, confiem que puguem tindre-la oberta d'ací uns mesos, però la força que se va demostrar en la ciutat de Castelló de la gent que exigia TV3, fiquem també això en l'altre plat de la balança. És a dir, ens ataquen molt, però justament resistim bé i fins i tot avancem. Avancem, què vol dir això? Un fenomen tan important com el tema de la integració dels immigrants. S'estan integrant els immigrants, home, bé, en algunes zones més, en unes altres menys, algú sí, algú no. Per exemple, recordeu, per dir-ho així, això, en aquesta ciutat, el Bloc duia en la seva llista municipal 2 persones originàries de Romania que parlen un català normal. Vull dir, està bé l'integració? Sí. Està sent massiva? No. No ve perquè aquí se van integrar si la ciutat de Castelló està molt castellanitzada i moltíssim espanyolitzada. Per tant, estem en batalla. Ara, anem al punt important, en això acabem. Acabar en esperança. Com està el Principat? Millor que mai. A veure, hi ha un govern nacionalista, com el discutible, que es volia tal, però hi ha un govern que es diu i que actua nacionalista, no independentista, evidentment. L'independentisme té força, una força que, una divisió, que potser se pot superar. De moment la divisió ha fet mal,
però és cert, és a dir, i sobretot l'independentisme està al carrer, és a dir, la gent, allò que anomenem l'opinió pública, està decantant-se cada volta més cap a l'independentisme i sobretot decantant-se a creure, que això és molt important, que la independència és possible. Fa uns anys, molta gent tenia un sentimentet, però deia, si estos traurien a l'exèrcit, no sé què tal, anem en calma, i com sabeu que el nostre poble és molt possibilista. Però clar, ara, per primera vegada, comencen a veure que en l'espai de la Unió Europea, i no sé què tal, diu, home, no te'ls acabes d'imaginar traient els tancs, si els trauen ja veurem, però vull dir, un mires els processos, no estem sols en Europa, processos com el d'Escòcia i el de Flandes estan molt avançats. La gent ha perdut, ha entrat una nova generació que ja no ha patit el franquisme com a tal, i diguem, la gent ha perdut la por. I en aquesta pèrdua de la por està aquests crits normals d'independència de l'acte institucional o aquests crits a la majoria de la mani del juliol de l'any passat. Què voten aquesta gent? Números canten, majoritàriament Convergència, si no seria impossible. És a dir, majoritàriament Convergència, minoritàriament Esquerra Republicana, Solidaritat per la Independència, o no voten, o floten, o voten una cosa però després resulta que estan al costat d'una altra. Tot el tema dels referèndums locals ha funcionat bé com a banderí d'enganys. Evidentment, estem contentíssims que en Barcelona del 15 o el 10% de la població hagi votat que sí a la independència. Claro, ens poden dir, però hi ha un 80% que no ha anat a votar, però allò se va fer a mà, no se va fer a màquina. Si convocaren un referèndum a màquina, és a dir, un referèndum oficial en mitjans de comunicació i tot i tal, què hi seria? Algunes enquestes donen ja majoria independentista, altres, si no donen majoria, donen coses com el 40%. Què podrà passar els pròxims anys? A tot això la crisi ha caigut bestial. L'altre dia el comentava un amic, dic, home, per a un independentista avui, la independència és la segona causa d'interès. La primera és si trobarà treball o si conservarà el que té. I la segona és això. Per tant, si aconseguim resoldre, no dic resoldre, és a dir, que n'hi hagi un número d'aturats entre totes les cometes que volíeu normal, però no el que n'hi ha ara. És a dir, si el número d'aturats fos el que n'hi ha en un país normal de la Unió Europea i no fos esta animalada que estem patint, possiblement les coses podrien anar una miqueta millor. Què passarà en el lío del concert econòmic? Pot donar Espanya un concert econòmic al Principat i no xuclar tota aquesta quantitat de diners que xucla? Podrà? No podrà ser? Si és, ens enfortirem econòmicament molt. Si no és, no suposa que serà el que no serà. El cabreig de la gent serà enorme. La pròxima mani no serà 1,5 milions, seran 4 milions. No ho sé, vull dir que deixem oberta això d'això perquè, entre altres coses, la història d'un país està sempre oberta per al futur.